I was not looking for artifacts in love. I wanted someone to love completely and someone who more than weakly. I was looking for a decent boy, for a tender glance, oh oh oh, for a safety dance, oh oh oh. The wuthering heights and the storm
cansada perquè aquest any he fet moltes curses i ja era l'última i bueno, he fet el que he pogut i ja està. He agafat la bici, he baixat molt tranquil·la perquè no pogués punxar i no em pogués passar res, ni pogués caure ni res. Com que ja no tenia referències de la segona, hauria dit que ja venia com a mínim 1 o 2 minuts més lluny i anar baixant tranquil·la i ja està. Potser aquesta és la que he guanyat de més i la que m'esperava no guanyar, perquè hi ha molt tram a peu i poc en bici, i a mi el que em va bé és la bici més que tot, no? Però bueno, últimament, l'últim mes entrant bastant a peu i aquest tram a peu avui m'ha anat bastant bé. He pujat un bon ritme, penso, he arribat segona dalt en bici. Llavors, al començament a peu ja he trepat el primer noi que ha arribat en bici, he seguit el meu ritme, he arribat a dalt al Puigmal primer, la baixada al principi doncs, intentant anar amb precaució perquè és bastant perillós, amb tanta pedra i molla, i bueno, llavors ja m'he deixat estar una mica més i hem anat una estona amb el segon classificat, l'Òscar, i sortint de Núria doncs, he aconseguit passar-lo, mantenir el ritme i arribar a la transició en bici primer, i la baixada no té cap secret, fàcil i al final primer. He començat fent segon, vaig fer segon a la primera, patint bastant, després a Vilallonga de Ter vaig poder fer tercer i aquí avui cinquè, i al ser bastant regular he pogut guanyar el circuit. I res, molt content per haver guanyat.